Això és surrealista, eh? El moll i el Sant Pere ja ens venem patates. Gràcies al Pau. Tu, mil gràcies, tio. Que anava a dir-te, a dalt no ho netegen. Pues sí. El nostre ens ho netegin. Pues sí. Hòstia, de conya. Ho preparo ara i quan ho tingui... Ja tot feta. Ens en portem posat, tu. De conya. Més fresc que això és impossible, tu. El Pau ens ha donat el peix, el Roger i el gall de Sant Pere i l'hem pujat aquí, al bar Reselo. També us diré una cosa, nosaltres a vegades som una mica afortunats i avui és un d'aquells dies que, que val la pena fer-se youtuber, perquè això de poder comprar el peix al Mercabarna i que te'l cuinin aquí al restaurant no és habitual. És a dir, ara no vingueu tots aquí amb cua a intentar fer això perquè s'emprenyaran, que no ho fan habitualment i ens han fet el favor. Nosaltres estem superagraïts. Tenen el moll i el Sant Pere que l'estan cuinant. Ha vingut el Ricard i li ha dit, escolta, què ens recomanaries tu? Ens ha dit que mira, que els callos són boníssims. Vaig dir que tenia croquetes, que tenia lacón, que tenia pinxo de tortilla. Com que ja ens coneixem i ens hem animant i acabem amb una taula parada que sembla un bufet, ja li he dit que posi el que ell consideri necessari. Una cosa molt xula és que és un esmorzar amb vistes, perquè veus, mentre vas jalant, tens la vista Mercabarna. Ara m'estic imaginant que vens a comprar peix al Mercabarna, t'asseus aquí, des d'aquí ja vas vigilant, aviam, què està fresc, què no, què pots comprar i què tal. Crec que és la vegada que esmorzem més d'hora en aquest canal, perquè són les 7 del matí, ja portem 2 hores aquí a Mercabarna. I res, la veritat que és un esmorzar que a mi em fa especial il·lusió pel que comporta, ja no tant a nivell de productor, sinó a nivell d'entendre com arriba el peix a casa nostra. Així que, a veure què passa. Mitja ració de callos, tio. Mitja ració. Aquests mig callos que ja veig que tenen trossos de xoricet així grans, de cap i pota, aquest sofregidet amb molt de tomàquet, o l'oloreta pimentón fumat, unes croquetes. Ara ho comentàvem, que croquetes n'hem fet molt poques. És més, crec que no sé si n'hem arribat a posar aquí al canal. Doncs arrencarem amb els croquetones, que mira, ja els notes que són flonjos. Croqueta de pollastre. Hòstia, aquesta croqueta m'està sentant de bojos. No és una d'aquestes croquetes que siguin líquides que veiem a vegades, sí que és veritat que és una croqueta que és meloseta, és una beixamel espessa, és una farsa que està travada, però que per contra passa bé, molt agradable, molt bona, gust de pollastreta, ceba rostideta. Haurem de començar a fer el top 5 de croquetes, que em sembla que no ho tenim controlat. Va, anem fent camí amb els callos. Això és callo de vedella, guisadet amb el seu cap i pota, el seu xoricet. Tia, quan ens portin aquestes patates aquí ens morim. Unes patatones, diu! Hòstia, boig. I aquí tenim el peix ja. Estem rodejats, tu. Ens ha arribat tota l'artilleria de cop i ens falta taula. I com que estàvem als callos, ens tastarem aquests callos de vedella amb el xoricet i capipota. Oh, boig. Són potents. Són picantons, que per mi, insisteixo, és com han de ser els callos amb aquest punt picantó. Són forts, de xoriço i de pebre. Són callos per a algú que ha estat currant moltes hores al matí, Són molt bons, molt ben guisats, molt tendres. I a mi una cosa que m'agrada trobar-me els callos, a mi quan al callo hi ha molta tripa és una cosa que personalment no em fascina. En canvi, quan hi ha trossos més grans, tant de cap i pota com en aquest cas de xoriço, jo ho agraeixo moltíssim, perquè és com que vas trobant com coses diferents, vas pescant una mica dintre del plat de callos. Hòstia, que bo, que bo. Ara deia el Ricard que fins que no ens acabem no podem marxar. Mira, aquests callos, de moment crec que a nivell de gust estarien a la banda alta de potència de sabor, de concentració de sabor. És un callo que té molt... Hòstia, que el guisat, la salsa, és forta, té gust, és bona. El moll, el Roger. Habitualment, quan comprem molls a la peixateria, o el demanem amb el peixet fregit, són d'una mida molt més petita. De fet, de molls, n'hi ha dues classes. Tenim els molls de fang i els molls de roca. El més habitual és trobar molls de fang, que són més petits, que es pesquen normalment amb arrastre, que estan al fons marí, tenen un color vermell un punt més apagat, i el gust, tampoc diríem que fangueja, però sí que és un gust, com us diria, una mica com més de terra, com una anguila, com una coseta així. En canvi, els molls de roca són un vermell molt més pujat, tenen més musculatura perquè és peix de roca, i la veritat, no em negareu que no estem acostumats a veure molls, en aquest cas de 400 grams, que feia aquest moll. És un peix que viu entre la roca, que per tant es mou molt més, està molt més fibrat, és com una mica... Un tio que va al gimnàs cada dia, no al gimnàs, és un moll que fa crossfit cada dia pràcticament, no? Que està en forma. I això de que el peix treballi i la carn treballi, ho trobem després també en el gust. L'han fet a la planxa, però és que mireu la carn, com se'ns separa, mireu quin calibre, tu. Hòstia, és al·lucinant, tio. És un peix amb molt de gust, és un gust superpur, supernet. I aquest moll, acompanyat d'aquesta meravella de patates fregides,
Bueno, tia. Acollonants, patatetes tipus palla, tallades ben finetes, ben fregides, ben rosses. Supercruixents. Mireu, és que inclús el color de la pell, vermell, intens, espectacular. Heu d'anar en compte aquí, en aquest peix, de treure bé les espines, però són espines de dinosaure, I el gust, al final és de la pròpia alimentació del peix, també. Té un gust així com a alga, com a marisc. Està super bo, super tendre, i és una cosa que m'agrada molt ensenyar-vos, perquè és poc habitual. És poc habitual que en peixateries trobem rogers d'aquest calibre. Per cert, us confesso, la meva part preferida del peix és sempre el cap. I això és des que vaig fer un viatge a Japó i allà vaig descobrir que els caps es menjaven. És més, a Japó, un dia vam anar a un restaurant i ens van portar un dels plats, era només el cap del peix per compartir. I des d'aquell dia no he deixat perdre l'oportunitat de menjar-me el cap de cap peix. I aquí a la part del cap tenim la galta. I escurar-lo, que això és deliciós, és... Una part no es concentren molts sucs del propi animal i de la cocció, i és boníssim anar-ho xupant perquè hi ha molt de gust concentrat. Tota la part on hi ha os, on hi ha espina, normalment hi ha més sabor. Sí que és veritat que hi ha poca carn, però la gràcia és aquesta, és com quan vas rostant una costella de xai, doncs el mateix. Anar trobant la carn amagada aquí entre mig del cap. Vinga, gall de Sant Pere, un dels peixos més apreciats dels nostres mars. Us haig de confessar una cosa, el gall de Sant Pere i jo no hem tingut mai una relació massa fluida. Culpa meva, no d'ell. És un peix que mai, les vegades que l'he menjat, mai li he sabut trobar el què. Però avui, escolta, estic decidit, ja que hem vingut fins aquí tan d'hora al matí, a reconciliar-me amb el gall de Sant Pere que va ser tocat pel mateix apòstol, pel mateix sant, no sé, ara em lio. I li va deixar aquesta marca, la carn. És un peix que no té escata, per tant la pell ens la podem menjar sencera. Hòstia, mira, tio, és que està fet... Buah, tio, està clavat al punt de cocció. I és planxa només, és planxa, volta i volta. És que moltes vegades ens fotem al cap que hem de fer les mil i una martingales amb el peix, i hi ha peixos que només volen això, que els toquem poquet i bé. Calla, que igual avui ens reconciliem. Hòstia, molt delicat, molt suau. Una carn molt super tendra, super suau, de gust també. Altres vegades m'havia semblat com més fort, més intens de gust, i us diré que és més intens el roger que ens hem menjat que no pas el Sant Pere. El Sant Pere és molt més delicadet, carn ben blanca. Recorda una mica el llenguado, pel tipus de pell que té i per aquesta carn també tan blanca. Jo, sincerament, quan tinc peixos que ja són una miqueta més grandets com és aquest, hi ha una cosa de la que no em puc resistir, que és, tu, forquilla i ganivet a banda i enganxem així, tu. Enganxes amb els dits, aquestes espines, com quan tenim un turbot. Ens ho mengem tot. Espines per una banda, carn i pell, i aquí tornem una altra vegada al mateix. Hi ha col·làgen, hi ha gelatina, hi ha carn, hi ha pell, tot aquí enganxat, hi ha gust. Aquí concentrat, boníssim. Un puto escàndol, tio. A més, és un peix, mira, que si us emprenya, jo ho entenc, Jo, per exemple, de petit a mi em passava que m'emprenyava molt el tema de les espines. Aquest es separa superràpid, supersenzill. L'espina també recorda una mica aquest tipus del turbot. I en un moment el tens net, separat, et fots la pell, t'ho fots tot. Jo aquests peixos que s'aprofita tot em flipen, m'encanten. Buah. Tu, us haig de dir que ha valgut la pena venir fins a Mercabarna per reconciliar-me amb aquest senyor peix d'aquí. Està boníssim. I una altra cosa, avui, normalment ja veieu que ens fotem aquí uns tiberis de campionat. Com que és peix, bueno, com que passa millor, no omple tant. Això fa estona que ho vull fer. Mira, és agafar una mica de peix, posar-lo bé aquí a la forquilla, enganxar la patata fregida, tot juntet. Normalment em fa molta pena que tot això ho haureu de viure des de l'altra banda de la pantalla, però crec que avui és un dels dies que em fa més pena que només ho pugueu veure. Perquè això és un esmorzar per viure, realment. El que us deia abans, ara tenim un senyor cap. Ara tenim un cap de condicions ben parides, un cap guapo. Aquí, de fet, mireu, ja directament, mireu el tamany, quin tamany que gasta la galta, la carrillera. Una part molt melosa, molt tendra, molt bona. On us mengeu les carrilleres de porc, la galta de porc, de vedella i tal? Doncs el peix igual. Aquest també, mira, té el col·làgen que ja se'ns queden les coses enganxades als dits. Aquí disfrutaré com un nen rostant tot això, perquè realment, a part del gust que queda enganxat, tens tota la pell que ha quedat torradeta i que pots anar jalant. Espectacular. I arribem a l'últim dels plats d'avui, menys mal, perquè jo em pensava que amb això del peix seria més lleugeret i realment estic una mica ja patat de jalar. Però jo ja sabeu que pel canal i per vosaltres que em mireu, doncs em sacrifico. Mira, només de punxar-la ja veig que la vedella està tendríssima. Hòstia, molt bona. Té un puntet àcid del vi. Sofregit on es nota pastanaga, el pebrot, puntet dolç, molt agradable, molt bo. Alguna espècie que no acabo d'identificar quina és, però alguna espècie tipus llaurer o així,
Hòstia, fa de mal dir, però tot i que estem al mercat del peix, déu-n'hi-do com la toquen amb la carn, també. De fet, tant els callos com l'estofat són plats que sí que tenen sempre aquí en oferta, o sigui, la seva carta. Mireu, és una carn que es desfà i a mi jo crec que és una mica la gràcia aquesta, eh? Si és un estofat contundent, de fet es veu aquí també una mica de l'oli del propi guisat, o sigui, potser un punt d'accés d'oli, però escolta, al final si has de córrer tot el dia aixecant pes, doncs també et cal l'energia. Realment, aquell estofat és d'aquests que em ve de gust menjar. Em fotria tot el plat només per gula, per vosaltres, pel sacrifici d'acabar-m'ho, però pobre l'Àlex també l'hem de deixar jalar, també ha de provar, és l'altre contrapunt del canal. I en aquest cas és un estofat que és tan melós, és tan tendre, que ve de gust seguir menjant pràcticament per inèrcia, perquè també la salsa l'acompanya molt bé. Mira, sabeu què us dic? Que jo sucaré una mica de pa amb tomàquet. Avui el dia promet. Com et dius? Emilio. Emilio, Arnau, encantau. Si a tu te dan entrades i vinga, pa allà que vas. En un pim-pam. Hòstia, el tio t'ha fitxat. Tu, Emilio, i tu què fas aquí? Pues jo aquí vinc a comprar peix pels restaurants que són clients meus i jo li porto. Si tu ets... Què series? Un comercial. Tu compres peix i després el revens. Sí, clar. Però aquí hi ha molta gent entremig. El que el pesca, els de Mercabarna, tu, el del restaurant. Clar, és que ha de ser així. Però el peix dona... Bueno, a veure, no et fa ric, però bueno. Però no vius malament, tampoc. No viu malament. Ens has dit que abans es guanyava més pasta amb això. Bueno, jo és que vaig arribar tard. Aquesta pel·lícula ja va arribar quan ja no es guanyava molta pasta. Per què? Què feies abans? Ui, he fet moltes coses. He sigut metre de restaurant. En sèrio? I tant. Hòstia. I vas dir, hostaleria ja no puc més. No, que l'hostaleria ja... Abans valia la pena, ara ja no. Abans es guanyava pasta i ara no. Tothom ho diu, que ara és moltes hores, però que... No, és molt difícil. No. Abans es guanyava pasta i es feien moltes hores, però es guanyava pasta. I ara es fas moltes hores i no guanyes. No fas moltes hores ni guanyes pasta. Sí, ara és una feina normal i a més has de treballar cap de setmana i això s'ha de pagar. Jo vull saber com ho feu per triar el peix, tio, perquè aquí hi ha molt de peix i no teniu tanta estona. El primer que has de tenir és confiança en els teus proveïdors, ja, que no t'enganyin. En el món del peix hi ha molta màfia. Sí, no? Tots som una colla de pirates. És que és així, tio. És que... Del primer a l'últim, de veritat, aquí som tots una colla de pirates. Sí. Fàbriques a Marruecos, de què? De peix, però això és una mica problemàtic, no, avui, o què? Si viene de Marruecos, el pulpo de Marruecos, no sé què... És el millor que hi ha. Clar, si vindran els gallegos ens fotran de pals, tio. No, el millor pop que n'hi ha és del Marroc. Tenim titular ja. El millor pop que hi ha és del... Per què? El d'aquí què li passa? Que aquí n'hi ha molt poc. Aquí n'hi ha molt poc. I el calamar de Marroc és excel·lent també. És excel·lent. Millor que el d'aquí no podem dir. Sí, ell diu que sí, perquè tu, és el que vens tu, és el que tu vens, clar. L'has de vendre. No, a veure, els marroquins i els espanyols pesquem el mateix. Dius el que pensa? Clar, el mar... És el mateix. Tu, i aquí el que sí que he vist a Mercabarna és que la relació personal pesa molt, no, encara? El tracte humà, ja ni ordenador, ni intel·ligència artificial, ni res d'això. Aquí encara sou de feeling, Si jo le compro el seidor a un venedor d'aquí, si ell es canvia d'empresa... Tu vas allà? Jo vull a l'altra. Sí, home. Clar. I si l'altra empresa... Jo no compro a l'empresa, jo compro a la persona. A la persona. Tu compres a la persona, eh? Clar, evidentment. I això aquí encara és motiu de pes. O sigui, jo és que estic impressionat amb això. Crec que, per molt que ens diguin que tot s'ha de robotitzar i tal, el tracte humà encara és superimportant. Hi ha sectors que mana molt. Molt important. Hòstia, doncs escolta, merci per acostar-te aquí a xerrar una estona. Res, ja et traurem. O sigui, aviam. Tu, si per exemple, tens el boquerón a quin preu va normalment? 3,50. 3,50. I ara apareix un tio que no coneixes de res. A quan li fots? A quan li fots? Intento decir 3,80. Ah, bueno, a ver. Bueno, coño, tampoco es tan. Es un tío, por ejemplo, que nunca te suele comprar un pescatero. Nunca. Entonces es cuando te lo... A quan li fots? A 6? Yo digo 4,5 con cara de pena, pero después... A ver, pon la cara de pena, 4,5. 4,5 y no me gano nada. No me gano nada. No he tenido que recomprar, pero es mentira. Estoy moviendo dinero, mira, y riuen de res. Mira, hi ha pique entre vosaltres, mira lo que he vendido hoy, mira cuánto he vendido hoy. Claro, Sí, pero después todo se acaba aquí, ¿eh? Però després segurament mentiu. Oye, he vendido tanto, no és veritat. Yo me gano, siempre exageran. Una mica. Claro. I amb el peix que no es ven, què passa? Pues nada, pues se guarda bien guardadito y para el otro día. Pa mañana. Claro, pues es bueno el pescado. I quan dura? Així fresco? Fresco, pues normalmente ya más de 2 días ya intentamos no guardarlo. I què fas llavors? Si viene uno que no conoces, se lo das. Lo das barato y aunque sea perdiendo. Tu veus.
El que ven, tu, segons la gent com mira el peix, esto no tiene ni idea. No, del precio no hay por ahí, pues ya cuando... Es que depende. Si a mí hay personas que me llaman a las 12 de la noche porque yo la caballa la trabajo, la trato bien, la arreglo, hostia, pues, hay gente que me pide caballa según qué medida para Vale. la de falta, entonces pues le pongo a mejor 40 cèntimos más. No, està bé, està bé. 40 El cèntimos... pescado manipulado, claro, pues, Ah, ja net i tot, caja y el net. palo. Hombre, però em sembla bueno, barato, em sembla barato. Las cajas, el hielo, arreglado con agua. Hombre, coño, para que claro. el pescado vaya fresco, ¿vale? Pues hay gente que ya cuando te llama a primera hora y tú ya dices, ¡buah! No hay una caballa No hay nada. en el mercado. Entonces, ¿qué haces? Caballa liquidada. Pone en el mensaje. El que la vaya pedido la tiene, el que no. Hi ha algun cop tu inventes per vendre més car? Oye, no hay. Hombre, claro. Ah, bueno, yo qué sé, pensaba que éramos... Claro. Yo a Sí. lo mejor digo, No hay nada, y no sí, llega está la lleno. caballa, la tengo guardada. ¿Tiene algo de caballa? No hay. ¿Tiene algo de caballa? Digo, algo tengo. Hay gente que ya sabe que tengo guardada. Porque tú eres el caballero, entiendo. Tú eres el rey de la caballa, ¿cómo va? No, el rey no, sino que hay que saber. El príncipe de la caballa. Bueno, El rei de la caballa. Per què ets tan bo amb la caballa, tu? Per què la caballa i no el porque llevo llobarro? muchos años con el pescado azul. I dona més pasta o alguna cosa. Quina és la motivació del pescado azul? El rollo, el trato con la gente. El trato. Que tú a un pescatero, en verdad, el pescado azul es un producto que tú a una persona, con todo el respeto del mundo, lo puedes enviar A tomar por a culo. tomar por culo Ja està. y al otro día tan amigo. ¿Y hay algún trato así de caballeros aquí en Mercabarna? De, hostia, hay cosas que no se pueden hacer, tipo això. Dir-li que és una cosa que no és. Hi ha algun límit moral de dir, esto en Mercabarna no. Si alguien lo hace, el fotem No fora, tiene delito. no tiene delito. Porque hay supermercados que ¿Qué? venden visos por caballa y no son Sí? caballa, claro. Clar, i la gent no ho sap. Claro. Bueno, pues res, tio. Ja ens veurem. Merci. Vinga, som-hi amb el compte. A veure, jo abans d'ensenyar-vos el que ha costat, us vull posar en situació perquè, clar, això no és un esmorzar habitual, ni és el que pagaríeu si veniu aquí. Per què? Diferents motius. 1. Hem tirat de peix, que ja hem dit que això del peix habitualment no ho fan. No pots vindre amb peix i que te'l facin aquí. I 2, doncs, ostres, al final hem volgut agafar moltes coses. Aleshores, us explicaré primer com ens ha dit el Ricard que funcionaria això. És a dir, tu vens aquí, demanes una mica el que tenen al dia, ells tenen plats que van cuinant cada dia i el que fan, doncs això, heu vist l'estofat, heu vist els callos, fan pèsols, fan guisats de peix, fan mil històries. Per no avorrir, perquè diu que sempre tenen el mateix públic i, per tant, han d'anar innovant. Si tu vens aquí i et fots un platillo, una ració sencera que estarà sobre els 12 euros, més una beguda, una aigua, 2 euros i un tallat, doncs amb 16 euros tens un esmorzar digne de poder agafar després una carretilla aquí baix o un toro i currar tot el dia. Ara bé, a nosaltres la festa ens ha costat 65 euros. Tenint en compte que som dues persones que hem anat a rem perdut, és a dir, hem anat a tot el que vingués, sortim supertips. Però no us agafeu en aquest número perquè al final, per gastar-te 30 euros aquí, t'hauries de fotre 2 plats sencers, 2 begudes, cafè, no sé què. Vull dir, seria com un dinar pràcticament i no arribaríem. Així que, per un preu del voltant de 15 euros, surts halat de conya, tens un esmorzar amb vistes i coneixes una mica més el món de Mercabarna. Un tema curiós i important, l'horari d'aquest restaurant és de 10 de la nit a 11 del matí. És a dir, van al revés del món. Ells obren fent esmorzars, per la gent que ve aquí a currar, estan tota la matinada oberts, que van entrant de forma escalonada, i al final, a les 11 del matí, xapen barraca i fins l'endemà. Doncs per avui ja tenim tot el peix menut. De fet, mireu com ha canviat l'escenari de Mercabarna. Ha sigut espectacular entrar fins a les entranyes del mercat de peix més gran d'Europa per veure com és el món de la compra-venda de peix al Major i per disfrutar d'un esmorzar que ens hem fotut de categoria. Així que vinga, ara tenim les piles carregades, l'estómac ple, seguim buscant productors i anem cap a un lloc on ens han promès que dinarem de conya. Així que ja ho sabeu, veniu amb mi i carretera i manta. Mireu la farsa, tu. Ai, quina il·lusió, això. A veure si peus de porc farcits. Agafarem